Els Trempats són la jove de les colles castelleres universitàries de Catalunya. Es van constituir formalment fa un any i ja compten amb prop d'un centenar de castellers. Poden formar qualsevol que sigui universitari, independentment si és de la Pompeu Fabra o de qualsevol universitat, i també estudiants de grau superior. Tenim gent que estudia un grau superior i aleshores doncs, també poden entrar. I si, igualment, si són treballadors de la universitat, o investigadors, professorat, també poden estar dins la colla. Actualment assagen dos cops per setmana, un al campus del Poblenou i l'altre al campus de la Ciutadella. I tot i que són novells, ja s'atreveixen amb castells de gamma alta. Nosaltres que hem començat una mica forts perquè ja teníem gent que venia de colles convencionals, no? I ja fem castells de 6, de 6 i mig, com són els 5 de 6, o 4 de 6 amb agulla. El seu objectiu més proper és aconseguir la torre de 6 i el pilar de 5, que ja han començat a assajar, i d'aquí a un parell d'anys es plantegen el repte de fer castells de 7.